Hola, seguim a Sentit Aràcnid i avui anem a parlar del moviment que ha fet possible que tinguem la pel·lícula de la Lliga de la Justícia de Zack Snyder, el moviment de Release the Snyder Cut. Així que prepareu-se. Warner estrenava la pel·lícula de El Hombre de Acero, You will help them accomplish wonders. la versió de Superman dirigida per Zack Snyder. És una pel·lícula que en el seu dia ja va despertar alguna que altra crítica de este Superman és molt oscur, és molt gris, no és un Superman luminós. A mi personalment em va encantar, no era molt fan de Superman i esta pel·lícula em va fer prou fan de Superman. Zack Snyder continuava al càrrec de l'univers DC en Warner i a l'any 2016 s'estrenava Batman v Superman, la pel·lícula que juntava al Superman de l'Hombre de Acero i al nou Batman encarregat a Ben Affleck. Black and blue. God versus man. Day versus night. És una pel·lícula que encara va despertar més crítiques negatives per algun sector dels fans i de l'espectador que deien que era massa oscura, massa gris. La veritat és que és una pel·lícula curiosa, per a mi és única, m'encanta, és una pel·lícula única en el gènere de superherois. Sobretot la versió de 3 hores, la versió Ultimate, en la que Zack Snyder va afegir contingut que, diguem, li dona solidesa a la trama i completa la pel·lícula. Realment la versió de cines no era tan completa i la versió de 3 hores està tota tancada i val la pena. Després de Batman v Superman li seguiria la Lliga de la Justícia i Zack Snyder és l'encarregat de dirigir-la. Ahí comença una lluita entre Zack Snyder i Warner, perquè Warner, després de les crítiques de El Hombre de Acero i Batman Superman, de que és molt oscura, Warner vol que la pel·lícula siga més luminosa, siga un poquet més Marvel, no? Un poquet amb més bromes, amb un to més lleuger, i Zack Snyder no vol això. Zack Snyder vol fer la seva visió, que és una visió més oscura, més tètrica, i per tant comença una lluita durant la producció en la que Warner vol que siga més Marvel i Snyder vol conservar la seva visió. Esta lluita continua fins que arriba la tragèdia a la família de Snyder i és que la seva filla de 20 anys, Autumn Snyder, es suïcida. Per tant, Zack Snyder perd la voluntat de lluitar i abandona el projecte per a centrar-se en la seva família. I per tant Warner es queda amb la pel·lícula, amb el control complet de la pel·lícula, i diu: "Ja, esta és la meua". Warner aprofita que no està Snyder, contrata a Joss Whedon, director de Vengadores 1 i Vengadores 2, i diu: "Vale, aleshores marvelissa la pel·lícula, fes el que vulguis, monta-la com vulguis, elimina el que vulguis i roda noves coses, posant bromes i la veritat és que bromes ridícules i escenes amb un croma fatal, bueno, i una cosa que encara és més ridícula encara. Comptem amb els actors de nou per a rodar escenes noves i Henry Cavill, l'actor que fa de Superman, està en aquest moment rodant Missió Impossible Fallout i per contracte ha de dur bigot. Per tant, no se'l pot llevar, les escenes de la Lliga de la Justícia les fa amb bigot i després, digitalment, li'l tenen que llevar. El resultat parla per si mateix. Live. You won't let me die. And I get the exclusive. Yes, ma'am. So I really like being alive. 2017 s'estrena esta Lliga de la Justícia, esta Lliga de la Justícia híbrida monstruosa. That's not a saying. That's the opposite of what the saying is. Divided. We are not enough. És un desastre a nivell de taquilla i a nivell de crítica i per tant tots ens quedem així. Bueno, ara què?
esta no és la Lliga de la Justícia que jo pensava veure, evidentment. En aquell moment sorgeix el hashtag Release the Snyder Cut i un grup de fans comença a reivindicar i a demanar la versió de Zack Snyder, la que estava fent Zack Snyder, i no la que acaba Joss Whedon i va corrompre Warner. El propi Zack Snyder comença a compartir a la red social Vero material de la seva versió, dibuixos, concept arts, trossos d'escenes, per a demostrar que, evidentment, la pel·lícula que ell estava fent no és la que s'ha vist al cine. Encara que Snyder diu a dia d'avui que mai ha vist la versió de cines i que no la va a veure. En meitat de tot el moviment i tota la lluita per veure la versió de Snyder, Warner estrena Wonder Woman i Aquaman, pel·lícules en les que ja es veu que Warner està intentant posar un to més colorit i diferent, més en Aquaman que en Wonder Woman. Ben Affleck, que anava a protagonitzar i dirigir la seva pel·lícula de Batman, abandona el projecte, penja la capa i diu: a mi no em mereixeu més, jo no sóc ja més Batman. El moviment de release de Snyder Cut continua, es recauda amb fins benèfics per a la prevenció del suïcidi, per la qüestió de la filla de Snyder, i en plataformes com en YouTube cobra molta força i a poc pareix que mai es aconseguís res, però el moviment segueix ahí, pam, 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 pam. Fins i tot actors com Jason Momoa, Gal Gadot i Ben Affleck s'uneixen al hashtag, s'uneixen al moviment demanant la versió de Snyder. Finalment, a maig de 2020, en plena pandèmia, HBO anuncia que s'estrenarà en la seva plataforma la Lliga de la Justícia de Zack Snyder. They said the age of heroes would never come again. Warner, a més, ha de destinar 70 milions de dòlars per a que s'acabi el projecte. I ja la tenim així, una obra mestra de 4 hores que és pràcticament un milagre que estiga així i que siga real. Per tant, només queda disfrutar-la i, de veres, ja parlarem a Sentit Aràcnid d'esta pel·lícula, farem un debat també, però personalment em pareix quasi la millor pel·lícula de superherois que he vist. Ha valgut la pena esperar, ha valgut la pena la lluita i bé, és una cosa històrica. S'ha aconseguit que una pel·lícula siga el que vol el director que siga. S'ha respectat la visió artística i Zack Snyder ha fet un treball gegant. Per tant, disfruteu-la i poseu als comentaris si l'heu vist, què vos ha paregut. I fins així el vídeo. Subscriviu-se, doneu-li a like, apoyeu-nos i ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!